És la Setmana de la Ciència a Cardedeu i moltes entitats i serveis del poble ja n'han començat a fer-ne referència. Per exemple, els instituts de Cardedeu durant tota la setmana faran activitats relacionades amb el tema d'aquest any, l'energia sostenible i la neurociència. El museu no podia quedar-se endarrere. El divendres passat al vespre, al mateix museu, la Blanca Ontiveiros ens va fer una xerrada sobre el cuidat de les plantes i altres remeis casolans per combatre bacteris, insectes i malalties. En el comerç le venden plantes híbrides. Normalmente porque las no están bien abonadas. Porque la planta está débil. Está enferma, está débil. Pues entonces usted tiene que hacer medicina preventiva para evitar que la planta esté débil, para evitar estos problemas. I és que a vegades els millors resultats es aconsegueixen amb els antics remeis.